Setmana intensa del nostre club històrics, amb 3 sortides fetes, el passat dimecres Porche, la 9ª trobada de Youngtimers i la 5ª ruta amb els clàssics italians. Començàvem amb els Porches, amb la que ha sigut la 32a sortida de dimecres i aprofitant que el lloc de la reunió era les instal·lacions de la Federació Catalana de Vehicles Històrics, en David Sánchez, director de la federació, feia l'entrega simbòlica a 2 socis del club, en Rogeli i l'Antonio, del nou carnet federat. Ben aviat explicarem el protocol per fer la distribució a tots els nostres socis. En Jordi Jordana va fer de guia de la jornada, que va finalitzar amb un dinar a l'Hostal de Pinós, al Solsonès. Els porxistes es retrobaran amb la 40a trobada de Porches a les Terres de Lleida, el dia 27 de maig, sota la coordinació d'en Jordi Pijuan. El dissabte passat, dia 22 d'abril, hi havia 2 propostes, la d'en Jaume Arenc i Ramon Carbonell pels Youngtimers en sortida de Sallent per fer una ruta llarga i atractiva que finalitzaria a Sanaüja. Han participat uns 20 cotxes, on un cop més les marques alemanyes han sigut majoria. Tot seguit, els responsables ens ho expliquen. Avui als Youngtimers tenim una ruta que sortim d'aquí de Sallent, el que agafarem i pujarem en direcció cap a Ripoll, de Ripoll pujarem fins a la Pobla de Lillet ne passarem cap a Berga, i Berga farem després cap a Via i farem una parada cap a l'Espunyola. I després agafarem i anirem cap a Solsona, i de Solsona acabarem a Sanaüja, al restaurant Torre Convenis. Una ruta llarga, maca, i hi haurà de tot. Curves, bona carretera, i esperem que tinguem un bon dia dintre el que cap. Ramon, content amb els cotxes assistents? Sí. I amb la gent és molt important i bueno, hi ha una certa varietat de cotxes molt macos i la gent també és maquíssima i suposo que tindrem una diada bastant divertida, bastant interessant i bueno, contents, molt contents. Doncs vinga, nosaltres marxem amb els italians, d'acord? Perfecte, molt bé. Parlem a la tarda. Adéu, nois. Vinga, bona ruta també. Albert, explica'ns què es trobaran a l'hora del dinar per sortejar, què portes? Molt bon dia, doncs mira, portem un detallat exterior complet, el guanyador del sorteig, i bueno, el que farem és descontaminar el cotxe, polir el cotxe i després li ficarem una cera carnova per donar-li una transparència i un brill i una profunditat de color i protegir el cotxe de les inclemències meteorològiques. Perfecte, gràcies per la vostra col·laboració, Gràcies a vosaltres. En Jordi Jordana plantejava una volta pels cotxes de les marques italianes, Fiat, Lancia i Alfa Romeo. I com és habitual, no van faltar bones carreteres, bons cotxes, bona teca i bon ambient. Demà, diumenge 30 d'abril, tindrem l'ocasió de tornar-nos a regrupar amb la 11a trobada de cotxes clàssics a Casserres, en motiu de la Fira de Comerç i l'Artesania. L'Associació de Comerciants i els coordinadors Arcadi i Xisco us conviden que participeu amb els vostres clàssics de més de 30 anys. També us volem dir que, degut a la sequera que s'està patint, les sortides de Suzukis i la de 4x4 multimarca queden ajornades fins que millori la situació. La pols que trobaríem pels camins i l'alt risc d'incendi, millor que deixem els tots terrenys aparcats. Us deixem amb una selecció de les imatges d'aquestes 2 trobades. Bon cap de setmana!
que es veu que no ho tenia gravat i ho vaig fer.